La pluja de milions d'euros a Catalunya no s'ha acabat amb la grossa. En total, i sense comptar els premis petits, s'han repartit gairebé 500 milions. El segon premi, que correspost al número 147, s'ha venut en part a la Bruixa d'Or. L'administració més coneguda de l'Estat ha repartit 14 milions d'euros amb aquest número i també ha celebrat haver venut un dels cinquens premis, el 15.548. A Caldes de Montbui, la rifa els ha deixat un dels quarts premis, el 25.506, ha repartit gairebé 40 milions d'euros. Cada dècim es paga 20.000 euros. No es solucionen la vida, però ajuden en moments difícils. Cuando te lo dicen y te lo crees, tiembla y todo. Pues mucho, porque la verdad que tal y como están hoy en día las cosas, pues es... Sí, sí. A ver, es un buen pellizco para tapar algún agujero. La Coral de Sant Feliu de Codines ha estat una de les afortunades. Van comprar els números a l'administració de Caldes i ara repartiran 4 milions d'euros. Barcelona i l'Hospitalet de Llobregat també s'han emportat un quart premi, el 57.896, que ha deixat 12 milions d'euros a les dues localitats. Però com s'acostuma a dir, quan es parla de la rifa de Nadal, els premis han estat molt repartits arreu del territori. A Girona, els que han comprat el 73.684 s'emportaran 5.000 euros per cada dècim. També s'han repartit 500 premis a Calafell, a Montornès del Vallès, a Masquefa, a Terrassa, a Olesa de Montserrat i al Vendrell. La resta de països catalans no han estat tan afortunats, però també han rebut una part dels premis. A Mallorca, la sensualitat del 69.069, que s'ha venut íntegrament a Palma, ha repartit 10 milions d'euros. Porque había lista para entrar en este número y se iban quitando y nos íbamos añadiendo y bueno, es el único número que jugamos todo el año, así que bueno... Nos gustaba el 69. Digo, ¿pero qué nos ha tocado? Y cuando dicen 50.000 euros, ¡buf! Hipoteca fuera. Y mucha gente, que está la gente muy contenta y fiesta. A Alacant hi ha arribat la grossa i a València s'han hagut de conformar amb un cinquè premi, un consol ni més ni menys de 250 euros per euro apostat.